que salga el chiquillo. ¿Hay algún centinela? Que isca pa' fora o me cague en sa abuela. ¿Quién eres tú que en vez que cante? ¿Tú no eres el Paco Monserrate? Vim de pasar la revisión de Esmelles, porque soy un soldado de la comparsa Omelles. Igual corre en bañao que en seco, y todos me conocen per Pacheco. ¿Y qué has hecho del anterior embaixado? El tío se ha cagado de por. Van a anar dos policías en una denuncia y volien tancarlo en la cagadora, si no renuncia. Che, pobre, me da una pena. Que le donen dos palmetes en la esquera. Home, millor dos cubates en la verbena. De moment, li donarem en agraïment un gran aplaudiment. A poder lo que moldures tú. Bueno, ya está bien. Yo he vingut a Pérez Castell. ¿Quién está al mando? Pues sí, está al mando. Está Cali, está Fran, está Níguez. Tú no sabes cómo va a cambiar trasto de mando. Es que yo vinc de un poble molt llarg y estic molt a mar. Vinc buscant miracles. Y me han dit que así ni hay una alcaldesa que es fa. Voldria parlar amb ella, que segur me va escoltar. Molt d'alt ves a buscar-la, que mirat el seu rellotge. El temps se n'ha passat i els seus amics de València se l'han carregat, com a la seva amiga Vicí del Barberà. Què me diu? Que se les han fet com a perdius? Calla, bruto, no nomenes l'escopeta. El cas és que han jugat a la perleta. Ai, animalets, ai, pobreta, estava tan cansaeta que en el lluit es va pegar una becaeta. Tant d'esperar pa vore-la en el banquillo, i se va quedar torrat com un chiquillo. Pues el jutge li va dir, senyora, despierte, se lo ruego. I ella li va contestar, perla, estic fent la sesta del porrego. Però al final, com va quedar la cosa? Pues vaig a contar-te per on van els dies. No se sap què passarà en la Milagrosa. Si s'anirà de rosetes o a fer el que se li antoja. O pot ser que acabi visitant a la Pantoja. Això sí, ha guanyat i ha aguantat fins a l'últim dia. Però cobrant per l'alcaldia? No ha tingut ni elegància ni decoro. I, a més, no ha vingut mai a ningú acte d'esmoros. Ni un adiós a José Eugenio, en lo que le agradava a ella tocar-li el ingenio. Això, que en les últims setmanes estava molt simpàtica. Acudia a tots els actes, encara que no tenia pràctica. Li encantaven els actes religiosos, bendició d'animals, inclús ossos. Professor de la Santa, de tot menys que li tiraven de la manta. Visitava els barris a tot arreu, menys el barri de la Creu, per no creuar-se en José Eugenio i no li alçar a la veu. Anava en traje o en pata, pareixia una beata. Havia canviat els sacos i el bolso per la pargata. I què és això del any jubilat? Pues que a la Santa la saquen a passejar, carretera avall, carretera amunt, que ja no sap si és de novembre o de segon. Bueno, deixa'm de romansos. Entonces, qui me torna al castell? Perquè si no està la senyora, l'únic que coneixia és el Rafael. Pues mira, no ho tenim clar. Si el mando esté bé o el xicón Fran. Que estrany. A mi me van dir que aquí manava un talibán. Cuidado, no xafes les monyigues. Això, i van lligues. I ese què tal? És tranquil i ameno, encara que Rafa deia que el tio tenia els carmos en els plenos. Cuidado en lo que has comentat, que te ve que no hi jugat. I l'encarregat dels festes de l'any passat? Qui? El sobrero? L'han deixat de sobrero. Amb la campanya de neteja, l'Ivan se l'ha fulminat per empenja. Sí, però una volta que ha treballat, pel ball dels ginolls l'han segat.
y sense el buen sueldo que cobraba, s'ha quedat. Ahora asistís a plenos y los 4 euros que le dan le parecen buenos. Als demás le agradaba publicar la seva retribució. Esperem que ara endavant seguís en la mateixa tradició. ¿Qué me contes del Betania? Que la pones él hasta en Alemania. ¿Alguna foto bonita de la santa? ¿Qué vos? Tira de la manta, perquè guai pareix que siga la revista de la Setmana Santa. Entre sant i sant, 4 monos desfilant. I això sí, per rematar, la foto de mamà i papà. És típic de Valentí fer les coses a mitges i de quan en quan. I que deu ser més important que Jorge Juan. Tot ho feia igual? Vols dir igual demà? Bueno, lo que haremos. Yo vengo a conquistar a la almena. Y a tu hermana si está buena. ¿Y el que mana ahora? ¿Vale la pena? No sé, es muy jovenet. Lo único que saben de él es un noble que tiene un compromiso en el pobre. Que le agrada el gazpacho y se ha portado de la play al despacho. Bueno. Mentre no faig el mamarratxo... De moment, ni se ho creu el fardatxo. Li ha guanyat l'alcaldia al Pepet. L'això que no va anar a Montfort a fer-se el cafetet. Pues no té tant de mèrit. Amb la gaviota tocada, a Rafa no li votaron quasi nada. Bueno, la gaviota tocada y que el Rafa no es ninguna monada. La mitad del pobre no tragaba y la mayoría de su partido, cuando él veía, se amagaba. Pues él encara va por ahí, en la cara de taula ahí. En lo que ha batido este chiquillo, que volía ser titular y siempre estaba en el banquillo. Sí, pero la gente cuando el veo se posa mala teta. Al ponerle la cara de angustieta, porque ha dejado de suplar de la teta. No tendrá tan mala cara como la Hortensia, que parece que le pasa mal la pancha y tenga incontinencia. En lo buena chica que es y esa cara de mala yer. Igual le falta tirarse un bon pet. Estará resentida por el resultado. Yo creo que ni es veis la puta. I això que havia fitxat al capità d'Astures. Però com volia el percal que al final no ha sigut ni concejal? És que als del PP no es deixit res de dret. La número 3 de la llista era un autèntic artista. Va criticar Rajoy a la Iglesia, als acords, i va tindre que dimitir perquè si no la reporten. Aixina i tot, Saez volia pactar perquè la mamella no volia soltar. El joyero ha sido la novia deseada, pero Fran la tenía bien cansada. Sabía que le agradaba a Més el capullo y así lo hizo suyo. Y la gaviota Café Incluid se va a quedar soles allí. Si es que el alcalde pareix listo, encara que té cor de visto. Y con ese aire que le tira a Risto. ¿Mejide? Sí, Mejide, que siempre sus palabras mide. Hombre, yo preferís Mejide que a uno que me regala un reloj y ropa de moda y en tirarme eso lo mejora. El chic Fran va a prometer mol en campaña. A Bores y Ara no mol engaña. Que en el pueblo esteu mol calents amb lo que ha pasado en el ayuntamiento. I els festers, més, perquè mai mos apoyen en res. I en els boros es van reunir. I al principi, molt contents, van així. Però després, a la comparsa de masquinos, van aparèixer municipals i van armar un bon lío menino. I de lo que van parlar, ni un pepino. A la segona vegada. Els van deixar de l'estacada, els porterillos volien ajudar i el que han fet és posar algo més complicat. Què vol dir-me? Que ara costa més obrir un quartelillo que sentar a la perla en el banquillo?
la veritat que l'han liat. I els xicots han acollonat. Per obrir una barraqueta fa falta una lletra. Quina lletra? En tantes que té l'abecedari, sempre donant per sac a diari. És la lletra B, de burro, de bacola o borinot. La veritat és que l'han liat tot. Però, per lo menos, en els deports del poble estareu contents. Què va? Estat atent i es compta el deteniment. El nou consellat de deports, que és murciano. Agarra'm la ploma, no. Calla, Morisco, que te doy un mordisco. Deixa'm acabar o vés-te'n a cagar. Com anava dient, així el velòdromo va anar i asco li va donar. Això, pico, esto está sin acabar. Ven acá, carajo, ¿no ves que esto está que da asco? Con ojos de murciano, esto parece un circo romano. No es de extrañar que cuando Amores viene a entrenar, le entren ganas de llorar. Bien. ¿Y el poliesportivo municipal? Un desastre total. Molta gent i poca dutxa. I la meitat se van sense rentar-se la xutxa. I de futbol, què me pots contar? El equipo en tercera nacional, que per no tindre ni un duro no està res mal. Ara, el club s'ha netjat, pues un venezolano se l'ha netjat. Ara volem ser un referent comarcal, a nivell d'escola de club, i en la camiseta volem fer propaganda d'un puti club. I el futbol base, alguna bona sensació? De moment, l'entrenador està fent unes proves. El xicot de la població, per 35 euros, te diu si eres jugador o te toca ser el aiguador. Al final, han trobat algun crac? Què va? S'han pegat un bon bac. Per lo menos, a 35 euros, han prenat un sac. I pa uno que valia, l'entrenador li dia: no serà ni Messi ni Ronaldo, però podria ser el mejor reserva en el Baracaldo. Che, algo bo me podràs contar, perquè si no és pa posar-se a plorar. Home, pues sí, Cable World i la seva fundació han tingut una molt bona acció. Alba dona vida és un bon projecte, un gust i una satisfacció per a esta gran població, a la que agraïm la seva col·laboració. Che, que bonicos teniu els carrers i ben il·luminats. El de llumenete i paperers engalanats. Què esteu, en els patronals? Patronals i de bons cristians, que són els que la fan gran, que no volen reconèixer alguns listillos, que els festers són els que se rasquen el bolsillo. Bueno, a lo que anem, que se mos fa de dia. Se va fer el pregó l'altre dia. En guany, com està? Che, preciós, i això que no ha anat. Pues deuries d'estar atent. Qui ha segut el valet? Uno que té llandes, papers antius, inclús furgadets. Segons me diuen, un bessó dels quatre germans, el xicotet. Xicotet? Els collons faran trons. Si menjava con dos lleons... Pues ara està fet un pixat. Serà que menja forma en pixat. Pues pel seu amigatxo ha fet un sacrilegio. Pues eran los más grandes del colegio. El pregó va estar sensacional. La banda, les reines i capitans. I amb les abanderades ben escotades no va dar temps a pegar becaes. I m'han dit que la presentadora, tota una professional, canta, balla i no ho fa mal. Toni llevava la direcció, mentre els presidents, en el Suïssa, se menjaven uns caragols calents. I el pregonero, ¿cobró algún dinero? No, pero se metió en las fiestas sin ser festero. ¿Será jodido el puñetero? La veritat és que no se va clavar en les festes. Lo que va dir és que els moros desperten i que la societat ja demana que la festa siga el cap de setmana. I què me diu de la sopa del casino? Si no és per els festers, quatre gats, l'orquestra i tres veïns assentats. És veritat. I lo pesat que se va fer, si t'havia oblidat.
Aquests homes mai queden bé, se fa molt tard i tenen molt de parit bé. I els marmoleres, tiren pavant? Pues la veritat, de culpan. Els patronos han tingut vista i han fet a tots minorista. Ja no nyuguen els gossos en llonganissa i alguns es toca repartir pizza. Però alguna se salvarà, si no me donen ganes de cagar. Marmolero de mi vida, ¿quién te ha visto y quién te ve? Los 1000 euros de ahora y los 3000 euros de ayer. ¿No has sabido adaptarte a los tiempos como ha hecho el ciclo Royer? ¿Y de los compases? ¿En pórpora al día? En mozárabes casi tienen que hacer obra, pero al final resulta que la rampa sobra. La pobra Loli va de cul i els de l'Ajuntament volen que adapte el quartelillo i els neteja de xiquillos. Això per la nit és impossible. En el carrer Botellón hi pareix una barra libre. Barra i amor libre, que bevent en Cuba Libre vaig veure com ell, en traje de tro, se pegava un buen filetó i ell, en el traje de guerrilla, li rascava la marmilla. I els pirates? Home, per lo menos tenim que donar-li l'enhorabona a la nova junta de pirates. Això me pareix un disparate. És que han aconsegut que els del Xangló isquen els primers i que el desfile no tracen. Molt bé. Molt bé. A veure si aconseguixen que canvien el xaleco a l'any que ve, perquè els lleven més estropellats i cochinos que l'empedrat del carrer del casino. Pues no serà per diners, perquè ara a aixòs li diuen els pitxotxos. Tenen gent fent-los la dina i passant-se'ls el monxo. Vam fer l'altre dia la inauguració del quartelillo i allò pareixia una boda. Tot el món menjava de baix i havia beguda de sobre. Sí que estan forts, però anem a tallar el rotllo un poquet i tornem en un moment que encara queden comparses i vull que repassis. Això està fet, però el castell no pensa donar-te-lo. Lluita com un home, perquè tindràs que guanyar-te-lo. Calla, calla i deixa fer. Corre al cordobès i porta-te 2 cafès. Ara, m'obrem. Vale, hasta luego. Ja he arribat i m'ha costat. He sortellat 2 rotondes noves i 3 clots que pareixin coves. Desde luego fa falta que asfalten els carrers. Com la mira se n'anava, no volia arreglar res. Però dime què te porta per aquí. Vols declarar en algun lluit? No, és el tema que me porta. Aunque en tant de puta, la cosa sí que importa. Jo vull que este castell t'ha mouat, però en tanta rotonda m'he marejat i estic desorientat. Ho has dit bé. Estem desorientats, perquè l'Ajuntament ja no té a este consejal. Collons, ese llevava tota la vida enxufat i això que estava jubilat. Ja, tornant a les rotondes, se tracta d'un tema molt raro. El jefe de la policia va fer diverses propostes per a no quedar-se en el paro. Pues jo preferís que ajude a festers i se deixe de ballar i pilons, perquè la policia està per ajudar i no per a tocar-nos els collons. Això és veritat. Esto s'ha oblidat que es paga el poble i encara que són l'autoritat, haurien de tindre un comportament més noble. Què te pareix si fem una embaixa de la policia? A veure, compte. Ai, retén municipal! Ai, de l'amic Sarrió! Quan te lo venen a l'embaixa, te cabrellen un muntó! No és res personal, saps que ho fem en emoció. No facis com l'any passat que a José Eugenio li quines l'atenció. A Montserrate el té socarrat, està en el casal amagat i té un dolor de panxa que en els pantalons s'ha calat. Bueno, compte'm, ets de veres que l'alcalde va pujar a cantar els pirates amb l'orquestra per tota la nit? Això va ser la nit del 21, perquè el 22 va tindre pluja per a tots. I l'alcalde té bona veu?
No te cregues, que va a cantar molt bé. Crec que lo más próximo es un dúo en Cali, la de un primer. Això no m'ho perd. En eixa damisela apareixeran Pimpinela. Pues com eixa està en el mando, li proposa la cançó de Pactando, Armando, en Monforte te estuve buscando pa' seguir gobernando, pero yo no sabía que me estaban grabando. Anem a parlar de la festa, perquè no te pots despistar, que ve una xiqueta de negres i s'espolsa una pissarra. Calla, calla, que li van voler tots el cul, però la xiqueta se va quedar molt a gust. La xiqueta se va pegar una pissarra, però altres negres anaven en la rata alça. Els xicones de les Tules estan esperant el 50 aniversari, perquè volen eixes boles per regressar el Rosali. En el desfile va causar sensació, i més d'una espectadora dia: «Eixe armament el vull jo!» Sí, el desfile enguany ha estat accidentat. Què va passar amb la reina Cristina? Diuen que la van atendre a ella i a sa germana. No va caure del cavall, però el susto que se va llevar, el desfile a peu el va acabar. Pobreta, se li faria molt pesat. Igual que a la gent, encara me duen que era un boato excel·lent. Pues a mi me pareix que fa 2 anys vaig por el mateix. Era pesat i va durar tela. Menos mal que donava més tela. Santa Cruz estava insuportable, sense parar de llegir un enrotllable. I el papelet, qui se'l va enrotllar? La seva amiga Carmen Pallà. Pues menos mal que Santa Cruz llevava un papelet, perquè en l'embaixar se va quedar blanquet. Bueno, tota la vida dient d'embaixar i en guany ve que la va cagar. El tio se va quedar mut, com si s'haguera fumat un canut. Pobre, per això li demanarem un gran aplaudiment. I per acabar el boato cristià, tinc que contar-te que Manolito el PSOE i Valentín del PP anaven tirant d'un carret. No me digues que no eren tirant en burros. Che, no me falles preguntes incòmodes. Vale. I el boato dels pirates, van sacar el barco o les rates? Ja saps com són. Llevaven una taverna. Ellos no deixen el ron, però sí la pastilla de jamón. També anaven uns tios en cuernos i pates. No m'estranya, en lo bones que estan les xicones de pirates. Che, va quedar molt bé, però mos van passar un rato. Per això mos demanem un aplaudiment per als boatos. I els deduïdos? Estan en perill d'extinció. Ni els xicots mos mantilitzen en ninguna cançó. Els de Vélez són poquets, però prenen el carrer, perquè estan ja tots molt grossets. Bueno, però estan fent coses bones. Ja tenen 2 files més de xicones. Escolta, però m'han dit que han obert la porta. La tenien tancada en soldadura des que se va empenyar Susi Segura. Pues Loli, la presidenta de Mozárabes, ho ha desatascat i la Pau ha firmat. Ara... ara ja podran pixar en els 2 comparses. Pots cagar en una i en l'altra tortate. Che, la Loli eixa és bona gent. La volen a molt. I per anar de comparsa a comparsa ja no necessites passaport. Pues està a prop negres i la comparsa. I la seva presidenta també té molta guasta. Cuidado amb el que has dit, que sorprèn tot molt a pit. En una comparsa tan gran i un local tan xiquitico, tenen que anar entrant de grupico en grupico. Lo bo és que tenen gent que tira d'oficio. Ahí està Rafa Canicio, que va sacar una fila sencera perquè anaven de borrachera. Hay que llevar cuidado y no armar ningún sarao.
si esperes del tiro de Damasquinos, yo a esta pro me tranquilos. Pues tener un buen lío, van a pedir el cuartelillo. Ahora que la puerta viene a arreglar, es antes o sea. Habrá que irla al de Podemos, para que le tire una mano al platera y al huevos. Si lo que vos es hablar de parelles, tenim que nomenar somelles, porque también estiren al carrer en menos que te tires un pet. Ahí están, que se tiren del moño. ¿Aún dormirá ahora el gorgonio? Li donaré una clau del casal, per a que no falla l'animal. Però hay que donar-li un aplaudiment per lo bé que ha fet el fester. Muy bien. Anem a parlar dels quartelillos de Montfort, el poble de l'Anís. No me digues que me parles des de la flor de l'Anís. Ellos no son monforteros, son poligoneros. Ara tienen a un capità pirata. Porque tengo el foto a la pata. Mientras no tenga foto a la rata. Con la presidenta blanca, a la segua comparsa a tornar, porque el negre el Betanis la habían adoptado. Berta y la presidenta en los negres siempre están, a saber qué están organizando. Que vayan también a Cíngaros, que están al costado de dos colegios, y siempre está bonito. Vayan a la hora que vayan. La veritat és que sempre porten elderos i romaneros. Que mania tenen de portar estrangeros. Ara què dius? Se va parlar que Cíngaros i la professora a Sant Pere volia sacar? Però el patronato, que s'ha patronat per cul un rato, va dir que vestir de fester llevant-se no queda bé. Pues que sàpien que pa llevar la patrona lo mateix dona. Pues que coste l'acta. Que no... ¡Son el amo de la santa! Mira, profesor, ¿qué va a montar? Va a resultar muy pesado. Estaba todo el santoral, parecía la última cena, en cara que era la hora de la plena. Y San Pere castigar, y José Eugenio cabronar, fester y festeres. El patronato en tocar. Pues en la misa anterior había un calo que feia por. Els carrers festers, els carrers festers, se queixaven del bochorno. Això parecía un horno. Pero había que estar, porque la federació una medalla a la santa li va posar. Sí, i la retreta? A mi me va donar careta. Eras tú el ballet i careta. El de més, fluixeta, fluixeta. Els àrabes buscaven a Gualigrosa i hi va haver tota la comparsa en la mateixa cosa. Els astures la coreografia la van fer de nit i de dia i anaven els majoretes ensenyant les cuixetes. En la calor que feia, el caloret va pujar, però aquesta coreografia la llevava a altra fila. Eren els de tots per terra, que anaven buscant guerra. Les demés comparses eren tots un desastre. Alguns anaven bufats i en el got en la mà. Pues mira lo que te dic. Esto es una vergonya. Que no se pot pagar 3 euros pa veure com se li passa la moña. Per l'any que ve, més imaginació i menys botelló. Però que no sigui una decepció. Escolta, i en el desfile en la tribuna d'autoritat se va quedar buida la meitat. Quan van arribar els negres se'n van anar. José Eugenio Cabellat davant de la carta se va plantar i un bon puro li va pegar. El va dir, no teniu vergonya, la gent no pot pagar-se una calia i ells com a gent privilegiar un desfile sencer no poden aguantar. Però bueno, xicons, però bueno, chicos, esto se acaba. O me dones el castell d'una volta o me vais a acabar l'horta. Home, és millor que acaben fent-me un xorret i així agarrem un bon pet. Bueno, pues l'any que ve més. Així que acabem en un fort aplaudiment. Bones festes. Moltes gràcies.